mètode de compartir valors intergeneracionals amb escoles. Fins ara ho fem en els nens als centres. Fa molts anys, que això en poden tots entrar en experiència, que el que fem és que en èpoques d'estiu, de Nadal, de Setmana Santa, tal, busquem, fem tota una sèrie de programes de transmissió de valors perquè els nens comparteixin aquells espais en els centres de gent gran, i precisament és allò que deia, aquells espais tan importants de trobada. Aquest any, per exemple, fem quatre, que de moment hem començat amb una de les temàtiques, que és el tema de la solidaritat, o sigui, el tema del voluntariat, precisament, toca aquesta, quan estem fent aquests valors, no? I aleshores els fem descobrir, aquests nens, amb la interacció amb les persones grans, doncs aquest valor de solidaritat envers els altres, que ells també ho poden fer, no han de ser voluntaris, però amb el tipus de jocs, hi ha uns jocs virtuals, hi ha diferents tipus d'activitats virtuals i presencials, saps? Però ells s'enganxen, bueno, això ho explicaran ells bé, amb el tema virtual, la virtualitat. La interconnexió absoluta. Aviam, el seu nom? Salvador Sanoguera. Molt bé. I a tot això vostè com hi ha arribat? A mi m'ha arribat ja fa anys, bueno, soc molt aficionat a la fotografia, i l'era digital, bueno, ha sigut una passada, perquè l'analògica feies unes quantes fotos i el carret se t'acabava. I això sí que és un carret sense fi. Més megas, més gigas i més fotos. Pots fer 1.000 fotos, 2.000 fotos. Jo cada vegada que surto d'excursió faig 1.000 fotos. No sé on posar-les. Ja. Després se les mira? Sí, me les miro totes i les tinc classificades. Jo tinc un debat amb un conegut meu que em diu... Clar, abans quan feies les fotografies, ara seré jo el que recorre l'antiguitat, eh? Vull dir que, tu, abans quan feies fotografies, clar, primer, quan les tiraves anaves amb molt de compte, perquè tu el carret de 24 durava el que et durava, costava el que costava, i a sobre després havies de revelar. Diu, i llavors després te les miraves, les seleccionaves, com que les tenies, les havies d'imprimir i tot plegat. Diu, ara et tires 1.000 fotos, les mires, les penges en el Facebook i després ja no te'n recordes. Vostè les mira? Jo faig un muntatge i el veig per la televisor. Li poso música a les fotos tenen moviment, a més faig vídeos que els penjo al YouTube, i bueno, tinc quantitat de vídeos de diferents temes, eh? I aquesta càmera, per exemple, perquè dins les noves tecnologies... Montserrat Pedrós, gràcies. Truco a Andorra, que tinc la meva filla, els meus nits. Ah, meu. I com, què fa servir, com es diu? Void Buster. No sé anglès, eh? No, però ja està bé. Void Buster. Molt bé. Aviam, ho fa servir? Sí. El nom no fa la cosa, per tant. No. Jo em connecto i ja estic d'alta... I això, la seva família, deia que la seva filla o el seu fill està a Andorra. Sí, tinc una filla, sí, una filla que té i tinc 3 nets. I un gendre. I està a Andorra? Està a Andorra. Molt bé. I llavors, quan vostè, és a dir, està a Andorra des de fa molts anys... Sí. I llavors això del Voidbuster, això vostè ho va descobrir sola? No, ho vaig descobrir quan ja sabia més informàtica. Ens ho va ensenyar un amic. Amigo, això de compartir, eh? I a l'Skype, el fa servir algú, l'Skype, amb els nens? Sí, abans sí, però se'm va espatllar, sí. Se'm va espatllar l'Skype. A l'Skype es va espatllar? Es va espatllar i vaig... Va venir el tècnic, va espatllar, no? La meva filla i, clar, ja no vaig poder connectar-me. Va, és que és diferent, això, perquè abans a tu se t'espatllava el telèfon. Sí. I llavors dius, se m'espatlla el telèfon i què faig? Truco al de telefònia, el seu nom. L'àvia o la neta? Va, ara comencem per l'àvia. Molt bé. L'edat encara té algunes coses... Jo dic Pilar i tinc 76 anys. I vaig començar a la informàtica al 68, o sigui, quan va aterrissar la neta, ella i l'ordinador a casa. Però, per tant, vostè ja és una experimentada, porta 8 anys i ja de vuelo, eh? Un moment. Tant. Quan va aterrissar l'ordinador a casa... Ella amb l'ordinador. Ah. Però soc d'Olot. Ah, vale. Bueno, això estudia a Barcelona. Però tu fixa't en el detall. I va arribar l'ordinador a casa. Fixa't en el detall. Després de 8 anys, ella no recorda que aterrés la neta, sinó que aterrés l'ordinador. És la neta que acompanyava l'ordinador. Està clar. Sí, perquè jo em feia estar potre-li la pols, perquè pensava, potser li toco les tecles i li faig malbé alguna cosa de l'universitat. I jo me l'anava mirant i pensava, això no pot ser. I quan anava al caixer automàtic, tenia els meus problemes per fer-lo. Dic, llavors em vaig enterar que feien cursets a l'Espiga, un esplai de la Caixa, i em vaig apuntar. O sigui que, bueno, i passo la vida allà. I sort dels voluntaris i de la neta,
Però aviam... Que em matxacava a casa. Jo ho deixo, perquè és que jo... O sigui, no li va ser fàcil, no és allò de dir que ho tenia... A mi no, Va costar i després... Perquè jo no havia tocat mai les tecles d'una màquina. A vegades alguna foto, quan feien la fira del fesol, allò, convidaves els teus amics... Home, déu-n'hi-do, jo al·lucino bastant del que està aprenent a fer, que jo penso... No sé, a vegades quan està ell a l'ordinador, al principi que jo li ensenyava, em deia, ai, Jordina, ajuda'm a fer això, Jordina, ajuda'm a fer allò. Però és que ara em crida i em diu, Jordina, ajuda'm a fer això. Li dic, iaia, és que tu en saps més que jo, que si no sé què de l'Excel, que li ajudi a fer no sé què de l'Excel, i jo no en tinc ni idea l'Excel. És que només de sentir la paraula ja hi ha tremolo. I ella fent allà tables i no sé què, i dic, iaia, jo no sé pas com ho fas. Sí, i PowerPoints si i coses. Si vol penjar més coses, de tota manera, jo li recomano a un Pilar que... Jo aquí tinc el Salvador. Un expert en el món de la fotografia i el vídeo, que, escolti'm, li fa unes classes i amb un pim-pam penja la seva neta també en bata. Ai, les fotos... Un expert en el món de la fotografia i el vídeo, que, escolti'm, li fa unes classes i amb un pim-pam penja la seva neta també en bata. Ai, les fotos... Ojo, eh? Ojo, eh? Les fotos del viatge... El de Llosa, el Facebook, jo aquest no penjo de Llosa. Tu i un o YouTube? Però el PowerPoint, faig uns de Llosa de PowerPoint, sí, però les faig de la família. Les van fer un viatge. Les van fer un viatge cap a Xile i tot allò, i vaig agafar les fotos d'elles i vaig fer un muntatge i llavors els envio amb ella. La que l'empresa ens havia encomanat i havia fet dos sessions de curs de... del Lotus 1-2-3, que és l'equivalent a l'Excel, i, esclar, bueno, però ho havia fet servir només per la feina, i llavors vaig dir, bueno, doncs m'apunto amb un curs d'aquests que fa la Fundació de la Caixa. I, bueno, allà va venir un professor de l'UPC i ens va començar a explicar, doncs, lo d'internet, una mica les coses, i bé, a mi em va agradar bastant. I llavors... Un minut de retard, i si és alguna cosa... No, és que depèn, perquè depèn... Es pot el delay, el programa. Jo quan agafo... Jo el micro m'agrada. Ja, sí, no passa res. Perquè és verd i és esperança. Després, l'altre dia, em rebo un correu d'una companya de feina que feia, pues, com a 15 anys, així és que no l'havia vista. Jo havia marxat a viure a Escòcia, i l'altre dia m'envia un diu, Isabel Maria vol ser la seva amiga. Clar, l'obro, dic, Isabel Maria, que no conec cap com Isabel Maria. L'obro i vaig veure qui era, i era aquesta companya de feina, i esclar, li vaig dir, pues, em diu, ja t'he trobat. Yo tenía claro que quería hacer un voluntariado y empecé también con la asociación. Entonces, me apunté para que me mandara él la foto, porque se marchaba a Madrid para que me mandara las fotos. Pero es que fue a abrir Facebook, y claro, todas las compañeras de trabajo cuando me vieron, yo era la mayor de la empresa, todos eran jóvenes, ¿no? Pues bueno, hubo comentarios de todo tipo, ¿no? Simpáticos y bueno, yo le hago mucho servicio a Facebook. Para mí, pues tengo la familia fuera y esto me hace pues un acercamiento. Conozco a los niños cuando no nacen, que se hace carnaval. ¿Los tienen muy lejos? No, los tengo en Ceuta. Soy de Ceuta. Bueno, hoy no hay distancia, ¿no? Como no, antes, no. Pero yo he hecho viajes en otros tiempos y sí que había distancia, ¿no? Pero ahora no. Y entonces, pero bueno, es el verlo el día a día, ¿no? Hay un caso también curioso cuando ha contado esto de Galicia, esta señora. Sí. Pues bueno, yo lo que tengo familiar, una sobrina que es más joven que yo, y me dijo que ella no quiere nada de internet. Entonces me dice, mira, te voy a enviar una foto por Facebook, en lo que mi hijo te sabe dónde mandártela y tal. Pero por favor, devuélvemela porque nada más que tengo esa. ¿Cómo se lo explicas? ¿Por dónde empieza, no? Entonces me eché a reír y me dice, ¿por qué te ríes? Digo, porque te la voy a borrar y ya no la vas a tener. Sí, y entonces, pues bueno, llamé a la hermana de ella, que esta sí que entra bastante y me envía muchas cosas, tenemos mucho contacto. Yo es esto, tengo mucho contacto con todo mi sobrino, con la familia, ¿no? Y entonces me dice a la hermana, cuando se lo conté, pues empezó a reírse, dice, esto es, digo, sí, como la carpeta que se va a romper la goma, ¿no? Pues igual. Pero fue una cosa muy, muy graciosa, ¿no? Cuando me dice, pero porque es que ella lo decía...
además muy convencida, claro, ¿no?, de lo que me estaba interactuar. Jo volia fer dues coses abans. Sí, volia dir una cosa, sí, que a mi em va impactar molt. Nosaltres allà al centre nostre tenim el projecte, el que han fet fins ara, que és Activa la Ment. Sí. Llavors, amb això d'Activa la Ment, em va vindre una àvia de 87 anys, una cosa així, i em va dir, escolta, Pep, m'acompanyes a comprar un ordenador? És fantàstic. Jo em vaig quedar, fantàstic, dic, però un ordenador per què el vol? Diu, això que m'estàs ensenyant, jo vull fer-ho a casa meva. I la Pepa va anar i la va ajudar a comprar l'ordenador. Va? Us explico, llavors, que saber què és això d'Activa la Ment, dic, perquè igual has dit Activa la Ment. Sí. És un programa, precisament, que hem fet virtual nosaltres, des de l'Obra Social de Caixa, per fer estimulació cognitiva. Exacte. Aleshores, no, hi ha molt tipus de tallers presencials, però nosaltres hem volgut fer-ho virtual per tal que puguis arribar al màxim nombre de persones. És a dir, això que dius, m'encanta sentir això de que una persona de 87 anys, sí, puguis arribar a residències, a centres de dia, a domicilis, sí, i que puguin les persones treballar i estimular la ment, i clar, amb els avenços de la neurociència es veu que si tens la ment activa, doncs pots endarrerir determinats processos de degeneratius. También está el hospitalario, el servicio hospitalario. Sí. Yo estoy, por ejemplo, en San Pau, y también estamos en la, sí, residencia. Estem entrant en la recta final del programa. Jo volia fer dues coses. Una qüestió per si... Antes no se lo he preguntado, pero... Cuando habla con sus familiares en Ceuta... Sí. ¿Qué sistema utiliza? Sí, hablo el Skype. Con el Skype. Ah, vale, vale. No, es que le iba a decir, si no, ella misma le explica el Voicebuster este también. El Voicebuster. Y este. Y l'altra es una pregunta més oberta per la persona més jove. Deixat de compartir amb la teva àvia si ella no s'hagués integrat en tota aquesta història. La veritat és que, hòstia, vam estar molt juntes quan li estava ensenyant i tot. I he après molt a tenir paciència. Això és el que t'he dit. Sí, perquè a més soc mestra d'adults i era ben bé quan vaig començar la universitat i ara vaig estudiar educació i ara m'he ficat, estic ensenyant adults. Si no hagués estat amb la meva àvia, jo crec que no seria pas tan bona mestra. Perquè la meva àvia m'ens... Sí, perquè pensava com una cosa que li he ensenyat ja no se'n recorda l'endemà. I clar, és això, que un nen aprèn d'una manera i un avi aprèn d'una altra. I també l'interès que hi fica i tot, i aprens que dius, al final, ole tu, saps? Que t'ensenya, mira quin PowerPoint que he fet. I és allò que... No m'ho puc creure, i penso... Això és una cosa personal, però sí que l'esplai m'aporta molta cosa, perquè he donat molts cursos d'informàtica a persones grans. He fet d'educador, que m'han dit si inclús era mestre, no he sigut a la vida, però he après a ensenyar les persones grans, perquè he après que el que m'ensenyaven a mi els joves no era de manera adequada, perquè no aprenies, que era una part del que deia aquella noia, no? Que no tenen paciència els joves amb la gent gran. I llavors sí que he ensenyat els cursos a la gent gran i deia, bueno, no arribarem tan lluny amb el temari, però el que aprengueu, si ensenyava, per exemple, un curs d'internet, que quan acabava el curs sabien connectar-se a internet i sabien enviar missatges i adjuntar l'arxiu. I a més d'aquesta tasca, tenim un grup de discapacitats dels pares Camils, que estan allà al Guinardó, que ve cada setmana ve un grup de persones diferents i els hi ensenyem, pues, ja fa 10 anys ben bé que venen, cada setmana informàtica a cada nivell, perquè hi ha diferents nivells de discapacitat. Ah, Maria, crec que hi ha algun comentari en el Facebook. Sí, hem penjat un parell de fotos, després n'anirem penjant més, i amb una que sortiu... tots els que esteu aquí a l'estudi, hi ha comentaris. Hi ha una noia que es diu Dolors Mirco que diu, visca els avis. L'altra mare. Ja, escolta, hi ha una altra. Ja hem complert tota la generació. Verònica Belda Martínez diu, si jo arribo a àvia, vull ser com aquests avis, connectats amb el món i amb la vida. Felicitacions a tots. Molt bé, gràcies. Bueno, jo, Frank, vull fer una proposta que és... Va haver un dia que vam fer un programa sobre educació. I van venir professors, i van venir uns alumnes... Jo crec que vosaltres en sabeu més que els alumnes. És el que dona l'experiència de la vida. Eh? Sí. Jo el que proposo és que més endavant puguem fer un programa intergeneracional. I que llavors vinguin els alumnes i que vingueu vosaltres. Sí. Sí. I que llavors comencem a fer allò que hem fet avui en petit comitè amb la Pilar i amb la Jordina... Però llavors fer-ho amb els alumnes, que et sembla, Frank? Em sembla fantàstic. Els avis i els nets de Facebook. Els avis i els nets de Facebook. Ja tenim títol pel programa. Després de l'èxit d'aquest, s'ha de repartir.